La història del Barça és plena de moments vergonyosos. El dit a l'ull de Mouatito, la presidència de Joan Gaspar, el 4-0 contra el Milan a la final d'Atenes, la presidència de Joan Gaspar... Sí, ja sé que ho he dit, però és que tela, eh? Però d'entre tots, hi ha un moment que va donar la volta al món. Parlo del cap de porc de Figo. Un poco de respeto, ¿no? No, home, no, vull dir el cap de porc que li van tirar a Figo. Ah, pobre. Molts us preguntareu com es va arribar a aquesta situació. Doncs bé, per entendre-ho, s'ha de tirar el temps enrere. Opa, és el primer gol de la història del Barcelona. Home, potser no tant, eh? Amb una mica menys ja farem. Aquí, la temporada 99-2000. En aquesta època, Guardiola ja estava meditant la idea de marxar. I si vaig al Brescia? Allà segur que estaré tranquil, sense polèmiques absurdes, ni sancions per dòping, ni res. Ara que quina mandra aprendre l'italià. Per això, Figo era la nineta dels ulls dels aficionats. En Figo és el millor jugador que hem tingut mai. Ni Kubala, ni Cruyff, ni Romanzo. Mira, mira, mira. Uah, com mola, tio. És que en Figo representa els nostres valors. No com en Guardiola, que aquest passarà per Can Barça sense pena ni glòria. Potser de marxar al Brescia no era tan mala idea. Com veieu, Figo tenia molts admiradors. Entre ells, un aspirant a president del Madrid. Madrid! Llorón, saluda el campeón. Madrid, Llorón, saluda el campeón. Joven, joven, joven. ¿No querrás participar en mi nuevo proyecto galáctico? Jamás. Mi corazón es blaugrana. Por mí te puedes ir a la... a la... a la... a la Madrid. A la Madrid. Però què fas? Què fas? Què fas, Figo? No te'n pots anar amb l'etern rival. Pensa, pensa en el Barça. Pensa en l'afició. Pensa... pensa enviar-nos una postal quan arribis a Madrid. I així va ser com aquella història d'amor entre socis i Figo es va convertir en... Fora! Fora! El Figo és el traïdor més gran que hem tingut mai. Ni Laudrup, ni Schuster, ni Romanços. Aquest poble és un menut! L'únic que representa els valors de Can Barça és en Guardiola! Ets un crac! Ara sí, no? Ara sí. És que la meva dona m'ha fet un bocata de cap i pota, però hi ha posat molt poca pota. I així va ser com aquell cap de porc va caure a la gespa i com Figo va passar a ser un dels jugadors més odiats de la història del Barça. Idiota! I tu, vols deixar de posar pips, que no se senten els insults? Fill de p***!